igual que amb les sessions de teràpia utilitzem la paraula com a font de vehicle, nosaltres utilitzem la música també com un mitjà d'expressió, de poder canviar estats d'ànims, d'ajudar els altres. Llavors és un procés, igual que amb una altra teràpia, és un procés terapèutic, però molt diferent al que és el llenguatge parlat, sinó a través d'un llenguatge no verbal, un llenguatge simbòlic, com és la música. El que veiem és que quan nosaltres apliquem totes les tècniques de música, el pacient s'obre molt més, explica allò que li està passant, entra com més endins del seu cervell, del seu interior, dels seus sentiments, de les seves emocions, i això és una facultat molt important, per això diem que la música és terapèutica, perquè mou tota la part de les emocions. Són malalts generalment que els hi queden 15 dies de vida, i llavors és com deixar un testament musical del que els hi està passant, del que volen expressar i el que volen sentir. Però hi ha persones que volen expressar, volen abans d'anar-se'n expressar els seus sentiments cap a la seva família, els valors, lo important de viure el dia a dia. I això per nosaltres és molt gratificant, per ells i també per la família, perquè la família veu com una delegació que tindrà, que es morirà, però deixa en el seu record tots aquests sentiments, totes aquestes emocions. Recollim moltes variables que després analitzem i arribem a la conclusió de que, bàsicament, i per no allargar-me, l'ansietat i la depressió disminueix extraordinàriament. Ho hem demostrat sobre les escales de benestar, és a dir, la persona té una sensació d'estar més còmode, més relaxat, i després sobre les escales d'ansietat i de depressió. Fonamentalment això. No hem demostrat que la musicoteràpia pugui ajudar a millorar o a controlar el dolor o trastorns de la respiració.